a la Fundació de Parc de Recerca UAB, que és una fundació privada sense ànim de lucre, tenim com a missió la transferència de coneixement del coneixement de la Universitat Autònoma cap a la societat i cap a les empreses i generar impacte d'aquesta transferència. Aquesta és la nostra missió. Des d'aquí els hi podem donar les últimes tendències, per exemple. També és un espai en el que poden trobar-se amb investigadors que siguin del seu àmbit i en el que poden compartir experiències i crear projectes comuns. I poden ser, per exemple, també promotors o poden recolzar projectes emprenedors i estar també al dia de quines són les coses que estan passant a nivell d'emprenedoria i startups. Imaginem-nos una empresa, que això és una de les coses del nostre dia a dia, una empresa que té un repte tecnològic, que té una necessitat en tecnologia, però que no vol començar des de zero. Per tant, vol aprofitar una I+D, un coneixement que ja s'ha generat a la universitat i que el que vol és solucionar algun problema que té a l'empresa a partir d'un coneixement existent. Aquí el que podem és ajudar-li a trobar aquest expert. Podem també buscar una font de finançament pública, per exemple, per ajudar-li a crear un projecte d'I+D i també podem recolzar en la comunicació sobre aquest projecte per intentar que tingui el màxim de repercussió possible. Això seria una forma de col·laborar amb una PIME. Una altra seria que tingués, per exemple, una necessitat de formació contínua. Des de la Universitat Autònoma tenim un programa de formació contínua cap a empreses en el que pot ajudar a que el personal de la PIME d'aquesta empresa pugui beneficiar-se d'un coneixement de l'autònoma a partir d'uns programes que tenim de formació. Des del Parc de Recerca de l'Autònoma el que fem és que hi ha unes persones dins de l'equip que ajuden a tirar endavant aquests projectes d'universitat-empresa buscant finançament. Com ajudem? Podem revisar la proposta, podem ajudar amb la part de finançament, de veure quin és el budget i, sobretot, ajudem des de la banda de la universitat a que aquesta proposta estigui consolidada i sigui competitiva. No escrivim propostes per a empreses, però ajudem en el màxim del possible en què sigui el més viable de cara a aquest projecte tiri endavant. I això és el suport que podem donar a les empreses que col·laboren amb la universitat. Aquesta és una iniciativa de promoció econòmica de Sabadell i Nòduls Barberà per donar suport a les empreses del territori, fomentant la innovació i la transferència tecnològica i apropant els recursos de recerca i tecnològics a les empreses. L'activitat compta amb el suport de la Diputació de Barcelona i el Servei d'Ocupació de Catalunya.